Quatre Perús son quatre y yo son moche d'aire. Quatre per dos son vuit y a mí me agrada llegir. Quatre per tres son doce y miro el rellotge. Quatre per quatre son sete y a mí no me agrada el setze. Quatre per cinc son vint y en fa donar un rin. Quatre per sis son vint-i-quatre perquè menjo molt de formatge. Quatre per set son vint-i-vuit i em fa un xic. Quatre per vuit son 32 i el gos està nerviós. Quatre per nou son 36 i les toca aquí a les cinc. Quatre per deu son 40 i a mi m'agrada la farbala. Yeah!